L'Eliana ja disposa d'una nova Casa de la Cultura moderna i sostenible. La seva inauguració ha tingut lloc aquest divendres i ha estat presidida per la ministra de Ciència, Innovació i Universitats, Diana Morant, qui ha signat prèviament el llibre d'honor de l'Ajuntament. L'acte ha comptat amb la presència de l'alcalde Salvatore Rent, de la delegada del govern Pilar Bernabé, de l'exalcalde de la localitat que dona nom a la nova infraestructura, Josep Maria Àngel, a més de diputats i alcaldes de la comarca. La màxima satisfacció de saber que tens un ajuntament com a contribuent que els recursos els emplea bé per a una part de la societat que tinguin probablement la millor infraestructura que avui tenim en la Comunitat Valenciana. Les noves instal·lacions adaptades al segle XXI han suposat una inversió final per al consistori de prop de 2,5 milions d'euros, entre els quals s'inclouen 600.000 euros de fons europeus per a la millora bioclimàtica i ha comptat també amb el suport de la Diputació de València a través del seu Pla d'Inversions 2021-2023. És una satisfacció veure com les persones i els projectes van passant, no?, de generacions en generacions, i veure com el nou alcalde, Salvador, i tot el seu equip de govern han tingut l'encert de tornar a invertir en aquesta magnífica infraestructura que ha fet que molts joves i moltes joves ja, per a preparar-se la selectivitat i la prova d'accés a les universitats, ja hagin vingut ací en estos últims dies i les últimes setmanes. El nou espai buscarà convertir-se en un referent d'edifici verd i sostenible en tota la Comunitat Valenciana, gràcies al projecte regit pels principis d'equitat residencial i inclusivitat. Un total de 1.665 metres quadrats que inclouen una nova àrea d'estudis d'accés independent en la planta alta, la biblioteca, l'espai jove, aules de formació, una sala polivalent a més de noves zones verdes i d'esplai. Una transformació integral i ampliació de les instal·lacions que ha respectat l'esperit de l'antic edifici. Un edifici que van construir en els anys 70, a principi dels anys 70, i que després de 50 anys necessitava aquesta renovació. Nosaltres el que hem volgut sobretot és respectar l'essència de la biblioteca, de la Casa de la Cultura de sempre, l'hem modernitzat, l'hem fet més sostenible i sobretot felicitar als veïns i veïnes de l'Eliana perquè van a tindre aquesta Casa de la Cultura per a 50 anys i possiblement per a molts més anys. Així que felicitats a tots.